Benvinguts a la xarxa 3XL. La vostra recerca és... Esperit Samurai. El samurai de ficció sol ser un personatge misteriós, d'arrels confuses, però que té sobretot una destresa en la lluita impressionant. El protagonista del samurai sense nom encaixa perfectament en el que s'espera del samurai de cine. Ell és un ronin, és a dir, un samurai sense senyor, que evita la lluita sempre que pot... No ho faci, no vull lluitar, deixem-ho córrer. Però que no dubta a l'hora de protegir els més dèbils. Els samurais de les pantalles no tenen res a veure amb els que hi havia al Japó de l'època. En realitat, eren una casta militar que a vegades abusava dels seus privilegis. Robaven, cometien crims i no treballaven. Una de les versions més fidels de la realitat històrica dels samurais es troba a El crepuscle del samurai. Alguns autors de manga també reflecteixen amb cura i força exactitud l'època dels samurais. A Relatos insólitos de samurais, Hiroshi Hirata no dubta a tocar temes com l'alcoholisme o el particular sentit de l'honor que tenia aquesta casta. També a Vagabond i a Rurouni Kenshin hi ha versions fidels del que van ser els samurais i del seu final com a classe social privilegiada. El mestre de les pel·lícules de samurais és, sens dubte, Akira Kurosawa. I no és estrany, el director japonès més famós del món era descendent de samurais. Kurosawa cuidava molt els detalls de les seves obres. La imatge del samurai com a home d'honor va ser modelada a les seves pel·lícules i l'actor Toshiro Mifune els hi va posar cara. Gràcies a aquest fet, Mifune va esdevenir la primera estrella de cine japonesa internacional. La figura del samurai ha traspassat fronteres, però també gèneres. El prototip d'heroi solitari amb un sentit propi de l'honor ha influït sobretot en un gènere cinematogràfic, el western. No em barraran l'entrada. És per barrar-li la sortida. Els cowboys nord-americans de les pel·lícules són, ni més ni menys, samurais. Només han canviat l'espasa pel revòlver. L'exemple més emblemàtic d'aquesta influència és el Set Magnífics, versió de l'oest dels Set Samurais, d'Akira Kurosawa. En totes dues, uns guerrers a sou protegeixen un poble d'uns criminals que l'assetgen. Un altre cas en què la història i el tipus de personatges són gairebé iguals a un llargmetratge de samurais és a Per un grapat de dòlars, de Sergio Leone. Leone va tenir problemes judicials perquè no havia pagat els drets d'una obra que, segons ell, era un homenatge a Yojimbo, de Kurosawa. Però això no va impedir que la pel·lícula, protagonitzada per Clint Eastwood, es considerés un dels millors espagueti western de la història del cine. L'espada láser serà quien dé la respuesta. Canvia l'estètica, l'escenari, fins i tot la galàxia, però les regles del joc són les mateixes. A la Guerra de les Galàxies, els samurais es diuen jedis i canvien les katanes per sabres de làser. Fins i tot el vestuari és semblant a l'original japonès. L'espectacularitat d'aquesta saga conviu amb la tradició de l'ordre de Yoda i els seus companys, tan rectes en la seva moral com el millor dels samurais de pel·lícula. Però els paral·lelismes entre les pel·lícules japoneses de samurais i la Guerra de les Galàxies no acaben aquí. El conegut duo robòtic de C-3PO i R2-D2 té el seu origen en els personatges còmics Tahei i Matashichi de la fortalesa amagada d'Akira Kurosawa. El mateix George Lucas va reconèixer que es va inspirar en aquests dos papers per crear els androides. Els samurais de ficció sovint són éssers turmentats. Com el protagonista del samurai sense nom, no tenen llar, viatgen sense rumb. D'altres sí que tenen un camí a seguir, el de la venjança. L'exemple paradigmàtic és Lone Wolf and Cub, la història d'un samurai que viatja amb el seu fill per venjar l'assassinat de la seva dona. Amb una nova estètica, però amb la mateixa recerca incansable de sang de l'enemic, l'afro-samurai no pararà fins a haver venjat, en aquest cas, la mort del seu pare.
Qui ha estat capaç de capgirar l'estereotip del samurai és el mestre Takeshi Kitano a Zatoichi, un film amb detalls de comèdia i fins i tot musicals. D'altres samurais gens convencionals es troben en el còmic i l'animació, des del conill guerrer Usagi Yojimbo fins a l'inefable samurai Jack o el Mugen de Samurai Champloo. Tots ells comparteixen les característiques bàsiques de tot bon samurai, però alhora mantenen uns trets de personalitat ben propis i originals. El comandament de la consola pot convertir-se en una katana en mans del jugador. Hi ha títols que conviden a seguir el camí del Bushido amb temperància i tècnica, com Kengo. Aquest videojoc comença amb l'entrenament dur d'un aprenent de samurai que inclou un munt d'etapes d'instrucció. Més centrat en l'acció i en una història d'enfrontament directe entre clans, Samurai Warriors modernitza els guerrers samurai en estètica i tècniques. També ple d'acció, però amb una posada en escena més tradicional, on Inuyasha situa el jugador en el cor de la batalla. El converteix, a més, en un hàbil espadatxí que viatja per complir les seves missions. Codis d'honor, lluites d'espases, acció i dramatisme. El samurai sense nom parteix d'un enigma. Qui és el protagonista en realitat? Una pregunta tan enigmàtica com pot ser saber com eren realment els samurais. El samurai sense nom. Diumenge, al canal 3XL.